Digui'm. Hola, soc l'Eri Lázaro i estic inaugurant l'exposició a l'Occità. És una exposició que m'agrada fer-la, és la tercera vegada que la faig, a la primavera, especialment al mes d'abril, i és una mica el recull del meu treball d'hivern cara a l'esclat de l'estiu, de com hem estat treballant tot aquest hivern a les classes i els tallers on vaig, bàsicament, i com podem exposar-ho o donar a conèixer tota aquesta activitat i aquestes ganes d'acabar l'hivern i de començar ja un estiu ple de colors i ple de sensacions. I exposes dibuix de model, que és el que fas, aquarel·la i gravat, no? Bàsicament, la meva activitat es basa en el conjunt natural de model, que és, evidentment, part del que hi porto, i estic fent tot un treball d'acrílic i d'oli, més de base, més d'aprenentatge, més de creixement en aquest aspecte, que també hi tinc en una altra àrea dins de la mateixa exposició, i tinc unes quantes obres aquestes. També presentes alguns paisatges amb acrílic, no? Hi ha algun paisatge amb acrílic com a evolució directament des de l'oli, perquè a l'oli em permetia retornar, anar insistint sobre una mateixa idea, i he descobert que l'acrílic amb alguns mèdiums puc arribar a aconseguir uns efectes similars. Llavors vaig començar a treballar sobre aquesta idea quan sobre l'oli treballava de mà, i he vist que amb l'acrílic podia aconseguir uns efectes quasi similars, treballant amb una rapidesa, diguem-ne, amb un ritme diferent del l'oli. M'ha agradat treballar aquesta experiència de l'acrílic. I amb les barques veig que has anat a buscar un tema més romàntic, no? Les barques són el meu tema preferit, però hi ha algun moment que s'ha de canviar de tema. Llavors no descarto seguir fent barques, he trencat una mica el tema barques, hi ha tema mar, evidentment sense barca. Però hi ha un gran valer, que va ser una experiència que em va agradar molt de fer, de veure aquest volum de les veles, aquest caire del vent, i respectant els blaus de base que em potenciaven el blanc de les veles i el contrast entre el propi mar, el cel i les veles. Molt bé, després molts dels models són d'esquena, no? Hi ha bastant model d'esquena. Cal dir que he fet una tria de tot el que havia fet de model i me n'he tirat més per això, bàsicament perquè us ho diran, pel tema, per la tècnica, no precisament perquè fos d'esquena. I les obres que aquí presentes estan exposades, estan fetes amb la idea que ja fossin per anar a exposar, o són més espontànies i l'obra començada i acabada? Hi ha una mica de tot, perquè quan és a punt ràpid sobre un model, sempre fas un ritme similar. Quan comences la classe escalfes la mà i pots passar-te una hora escalfant la mà. I de tota la sessió que facis de model, bàsicament, hi haurà un moment que diràs ara comença a funcionar, que serà l'última mitja hora. I és aquella mitja hora en la que pots aprofitar d'intentar fer alguna cosa correcta, que tingui que reflexi aquella sessió de model que hem fet, que reflexi la postura, la inclinació, la curvatura del cos. Però això s'aconsegueix rarament a l'inici. Generalment ja has d'haver iniciat el curs, d'haver fet unes quantes sessions i ja tenir, com qui diu, la mà calenta. És quan, amb un temps més o menys curt, en cursos de 20-30 minuts, pots intentar aconseguir alguna cosa que s'aguanti una mica. I aquestes són les que volen. La sèrie d'aquarel·les que hi ha de marines són com una marea, no? És una mica, basant-me en la pràctica que estic agafant amb les sortides de sketch crawl, amb les quals disfruto moltíssim, sobre aquesta idea és anar a buscar fer un apunt ràpid sobre una marina, sobre un paisatge, però donant-li un color. A vegades queda molt trist, o queda molt pobre, o no et deixa el temps fer-ho només amb una tonalitat a blanc i negre, o només amb el color. Llavors, l'excusa d'anar a buscar aquestes marines, de l'estar a l'entorn del mar, que sempre m'ha cridat molt l'atenció, anar a buscar colors i formes que donguessin aquesta sensació. Sempre amb la base del traç ràpid i l'apunt ràpid de l'sketch crawl. Molt bé. En quant a l'exposició col·lectiva de l'Eix Art, ja la prepares? Estic donant bastantes voltes, tinc una idea bastant concebuda i diríem que la tinc molt esbossada. No està acabada, però
la cosa segueix en molt bon camí. És un tema que m'ha costat entrar-hi, però un cop he estat dintre m'ha semblat molt interessant, m'ha semblat un tema ple de contrastos, ple d'adaptacions. Parles del tema de viure sol, viure en parella, no? Sí. I crec que pot donar molt de sí. Com a mínim, bueno, crec que puc fer una cosa mitjanament digna per poder portar. Val, última pregunta. I l'obra comuna la prepares nova també o serà obra de rebost? Probablement serà obra nova també. Ah, molt bé. Saps si serà pintura o gravat? No ho tinc tan clar encara. Molt bé. Bueno, doncs esperem saludar-te el mes de juliol. Vale? Gràcies.